Alcaldessa, regidors i regidors, la veritat és que eixir després d'escoltar a este home parlar d'igualtat és que he de fer un exercici d'autocontrol, de veres, perquè és indignant, indignant. A més, ara se pone a hablar, es que no le interesa nada. Hauria d'haver vist, senyor González, hauria d'haver vist les cares d'ahir dalt quan estava vostè parlant. Homes i dones, fent-li cares de dir, este home de què està parlant? Este home de què està parlant? Mira, jo no vaig a donar xifres per explicar per què és necessari el dia contra la violència de gènere. Vaig a recordar les més de 1.300 dones assassinades des que tenim xifres, les 38 que portaven fins ahir, fins a uns minuts. Un home acaba de ser detingut en Múrcia per assassinar a la seva dona. Ja portem 39. La violència de gènere és la principal causa de mort entre les dones de 15 a 44 anys en tot el món. Jo no vinc a explicar per què són necessaris jutjats especialitzats. Faltaria més. A hores d'ara hem d'explicar aquestes coses? Hem d'explicar per què és necessari, ho ha dit la companya d'Alana, que no te veig. Gràcies per la teua intervenció. Lluís Allí, ho ha explicat molt bé. Per què és necessari invertir en formació, per què és necessari adoptar accions positives per a fomentar l'ocupació de les dones. Tots ho sabem. Vostès, senyores i senyors del Partit Popular, també. Perquè és que ningú, en realitat, ninguna persona que no siga terraplanista, que no siga un descerebrat, que no siga un fanàtic, un negacionista, a dia d'avui és negar que les dones patim violència sols pel fet de ser dones, que patim agressions sexuals, que patim agressions sexistes, que ens assassinen. De veres? Hem d'explicar que això està passant, que això passa? Si sapiguérem totes les dones del nostre voltant que en la nostra vida hem sigut assetjades, discriminades, invisibilitzades, agredides, sols pel fet de ser dones, algú es quedaria molt sorprès. I el fet que vulguem viure en un món igualitari és molt legítim. I per més que diguen estos ultres negacionistes, supremacistes i masclistes, això no és una qüestió ideològica. És una qüestió de drets, és una qüestió de voler viure en llibertat. Mire, senyora Català, està vostè liderant el govern del cap i casal més ultra de la història de la democràcia. El seu govern, en poc més de 2 anys, ha aconseguit que aquest hemicicle deixi d'aprovar mocions relacionades amb polítiques d'igualtat. En poc més de 2 anys. Des de 2010 portàvem aprovant tots els anys declaracions institucionals i mocions al voltant del 25N i del 8 de març. Hi havia consens en aquest tema, fins que vostè va arribar. I les dones d'esta ciutat volem saber si vostè creu que existeix una violència específica contra les dones. Vostè creu que hi ha homes que ens assassinen o ens agredeixen per ser dones? O pensa el mateix que els seus socis de govern? Jo estic segura que vostè també ha patit por caminant sola per el carrer, que alguna volta s'ha canviat de vorera. I que probablement sa mare li advertia quan eixia per la nit: «Hija, no vuelvas sola a casa. Ten cuidado, que t'acompanyen». Perquè això ho hem sentit totes. Totes ho hem sentit. I per què? Perquè existeix la violència de gènere. Vostè pensa que és just que les dones, les xiquetes, les adolescents, les joves, visquem així tota la nostra vida? Volem saber, que ens explique. Jo m'agradaria saber què pensa vostè. M'agradaria saber. A mi m'agradaria saber, mire, m'agradaria saber quin és el preu. Quin és el preu de les dones? Quin és el preu de les polítiques d'igualtat en aquesta negociació que estan vostès fent amb estos de Vox per a substituir Amazon? A mi m'agradaria saber quin és el preu de les polítiques d'igualtat i de la seguretat i la llibertat de les dones en aquesta negociació que estan vostès fent amb Vox per a substituir Amazon. Gràcies, senyor Notario. Senyora Gil.